Mireu, avui a la píndola us deixaré uns quants exercicis per treballar durant amb la marxa nòrdica els exercicis de les mans. Vosaltres sabeu que amb la marxa nòrdica portem una dragonera i els bastons. Val? Quina és la funció que tenim amb la dragonera i amb els bastons? Pues que ens facin col·locar el que és l'esquena molt més dreta i poder respirar molt més bé. Aquí ho tinc aquí. La gent normalment té les mans super engarrotades i les porta aquí fixa. Aquí. Molt suelto. Molt suelto. Molt deixat anar. Vale? La dreta. La dreta. L'esquerra. Aquí. Val. També practicarem el fet de treure dragoneres i posar-les, val? Perquè una cosa que sembla tan senzilla, a vegades és una de les coses més tontes, però que ens costa més. El fet d'ostres, no m'entra la dragonera, no d'allò. Ara farem uns exercicis d'escalfament amb els bastons. Aprofitant que tenim els bastons, provarem a remar una miqueta endavant amb els braços. Provarem enrere una miqueta, enrere. Tiro aquí endavant, l'esquena va ben enrere, agafo. Flexiono les cames, aquí, agafo. Aquí ben enrere, agafo, i ben enrere, agafo. Agafaríem els bastons un a cada costat. I fem una miqueta el pèndol aquí, aquí, ben endavant, ben enrere, ben endavant, aquí enrere. Vale? Penseu que quan he de tirar enrere, la meva espatlla ha de quedar oberta en aquí, quan jo faig l'exercici amb el bastó. Tornem a posar dragoneres. Com veieu, a mi també em costa una mica posar la dragonera. Jo estic acostumada als bastons del Pujolet i ara n'he hagut de comprar uns altres i no els tinc gens apamats. Per tant, em toca practicar posar i treure dragoneres. El fet de tenir-la aquí clavada, exercici que podem fer. Tal com la tinc agafada, pas endavant, obro mans. Pas endavant, obro mans. Clavo el bastó, el que és ben enrere. Vaig aquí. Vaig aquí. I vaig aquí. Provo una miqueta amb la cama esquerra. Vaig endavant, enrere. Quan tiro el cos endavant, obro la mà, recullo. Obro mà, recullo. Obro mà, recullo, i obro mà, recullo. Torno a repetir, pam, pam, exercici d'obrir, tancar, obrir, tancar, obrir, tancar. Provarem un altre exercici, que és el de posar-nos el braç ben enrere, és a dir, li dono amplitud enrere. Què passa? Clavo el bastó a darrere i la cama contrària marxa endavant. Pum. Al moment que la cama marxa endavant, obro mans a darrere per recollir. Obro mà per recollir. Vaig i vinc. I vaig i vinc. Faig el mateix des de l'altre costat. És a dir, va enrere a l'esquerra, va enrere, va enrere. Clavo el que és el bastó i surt la cama contrària al davant, obrint mà per recollir. Vaig, vinc, vaig, vinc, i vaig, vinc, vaig, vinc. Farem l'exercici on clavarem els dos bastons i el que farem serà tirar el pas gran endavant. Obro les dues mans, pam. Canvio la cama, obro les dues mans, aquí. Canvio la cama, obro,
obro mans, tanco, obro mans, tanco, obro mans, tanco i la passa la faig ben endavant. És a dir, recordeu, si marxa el bastó esquerp, fes la cama dreta. Si clavo el dret, surt la cama esquerra. Llavors intentem tirar el que són les espatlles ben enrere. Anirem treballant només amb un bastó. Portaré l'esquerre aquí agafat i el dret el aniré clavant. Clavo, pam, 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 pam. Vaig clavant, obro mà, aquí. Canvio de bastó, així ens aneu practicant també el posar i treure la dragonera. Agafo la mà dreta aquí, el mateix, aquest el porto aquí, i l'esquerra és el que canvio. Aquí el clavo, surt, va sortint, clavo. Agafo els dos bastons a les mans. Llavors, intenteu fer una miqueta el que és, un altre cop, aquest exercici. Anirem marxant amb el pas contrari. Vaig amb el pas contrari, el bastó. Tenim en cura que moltes vegades, si rumiem molt bastó, cama, en comptes de caminar amb el contrari bé, acabem sense voler caminant com el pistolero. És a dir, marxo i marxo malament. Sempre és cama amb bastó contrari. Cama amb bastó contrari. Vaig. Val? Llavors ens tornem a posar els bastons, les dragoneres, les tornem a muntar. I el dit. El bastó serveix per poder-lo agafar, no per tenir-lo engarrotat en aquí el cos. Molts de nosaltres tenim que el dret se'ns clava molt bé, però a l'esquerra només acaricia aquí. Intentem relaxadament, sense donar-li importància, engegar a caminar amb el contrari. Anem petit. Jo dic que anar gaudint del paisatge i anar obrint les mans, però molt petit. El faig una miqueta ja més gran. És a dir, anem. El puc fer una mica com aquell que m'acompanya saltant, perquè veieu com és el contrari d'aquí, i anar deixant les mans. Torno a repetir, aquest gesto és molt important. Acabem agarrotant aquí, agafat els braços, i el portem aquí clavat. No, deixo una mà dreta, deixo una mà esquerra, deixo anar les dues, i aquí. Tornem a repetir l'exercici d'obrir les mans. Deixo anar ben endavant i tiro enrere. Deixo anar ben endavant i tiro enrere. Deixo anar endavant, tiro enrere. Deixo anar endavant, tiro enrere. Aquí. I aquí. Val? Companys, no hi ha res més bo que poder practicar. Aquests dies, per sort, ja podeu sortir tots. Jo us aconsello que entreu a la web de l'Ajuntament, on teniu penjades moltes rutes de les que hem fet, de les que no hem fet, de les nostres pròpies, les de l'Anella Verda, les de Meandre, de marxa nòrdica. Doneu totes una ullada, estan explicades, teniu mapes,
i cada dia aprofiteu per marxar. El que aprofiteu ben d'hora o aprofiteu ben tard, perquè ara ja la temperatura, avui per exemple, és forta, val? Ja aneu ben equipats, aneu provant, una mà provant l'altra, i bueno, jo avui per exemple us diria que aneu a fer la ruta de les Tines, allà a les vinyes, que és molt maca. Hi ha alguna companya vostra que l'ha fet ara aquests dies i està als camps preciosos. Tinc moltes ganes de veure-us. Fins ara, fins aviat. Un petó, fins la propera píndola.